L'Atlètic s'ha proclamat campió de Catalunya femení d'hoquei sala, tan sols una setmana després que ho fes l'equip masculí. En la final, les groc i negres han derrotat el Club Deportiu Terrassa a la tanda dels shootouts. Ha estat una final equilibrada i qualsevol dels dos equips es podia haver emportat el títol, però les d'Oriol Fèlix han tingut fe, tot i anar perdent 0-2. Les locals han vist com la portera Alejandra Molina avortava tot intent per marcar la primera meitat, fins i tot un estroc de Marta Grau en els primers minuts. La sort tampoc estava del seu costat i Carlota Freixa enviava un penal córner al pal. El Club Deportiu Terrassa, en canvi, ha tret petroli de les seves ocasions i amb el temps complert, Arola Icart ha fet el 0-1 amb un penal córner assajat. El conjunt de Ferran Díaz s'ha posat amb dos gols d'avantatge quan Marca Bosque ha aconseguit el 0-2, també de penal, als 4 minuts de la represa. L'Atlètic s'ha volcat a la porteria de Molina, però no podia amb la portera del Club Deportiu Terrassa, que ha fet grans aturades. La recompensa per a les de Can Sales ha arribat a 5 minuts per al final, quan Cris Escudé ha retallat distàncies. Les de les Pedritges han defensat el resultat que li donava el títol, però en els darrers segons, l'Atlètic, jugant sense portera, ha fet l'empat mitjançant Carlota Freixa. El campionat s'ha decidit als shootouts. Marta Bosque ha posat per davant el Club Deportiu Terrassa, però Cris Escudé ha igualat. En la segona tanda, Arola Icart ha fallat per a les vermelles. En canvi, Marta Grau ha fet el 2-1. Sílvia Gavarró estava obligada a marcar per forçar una nova tanda, però no ha pogut superar Txell Grau. Jo penso que som mereixedors de la victòria, penso que hem buscat la victòria en tot moment i ens hem trobat en una circumstància d'un 0-2, que penso que la primera part podíem haver anat amb el marcador a favor per crear més ocasions, per tenir més la bola, per tenir una mica més la iniciativa. Penso que som dignes mereixedors d'aquesta Copa. Molt satisfet, hem perdut només el partit contra l'Egara, no hem perdut cap més partit en tot el torneig. Hem jugat molt bé, estic molt content d'aquestes nenes, han defensat com campiones i la llàstima és aquesta jugada a l'últim minut que no l'hem pogut aguantar. Ha completat el podi el Club Egara, que en el partit pel tercer i quart lloc s'ha desfet de l'Egara 35-5.